el valencià com la bicicleta, saludable, sostenible i de futur. Aquest és el lema de la quarta edició de la jornada Bon Dia amb Bicicleta, organitzada pel Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València per aquest cap de setmana. Un passeig per l'entorn del campus universitari. Anem al Cabanyal, Passeig Marítim, Alboraia, Barranc de Carreixet, Meliana, Almàssera, el Barral dels Sorells, Museros, el Buixec, tots els pobles del voltant, perquè l'objectiu és que és conèixer l'entorn, respectar-lo i lligar-lo també a l'ús de la bicicleta en un medi sostenible i també amb el valencià. La jornada, organitzada per l'UPB, compta amb la col·laboració dels ajuntaments de València, Alboraia, Almàssera, Meliana, Foios, Albalat dels Sorells, Museros i el Buixec.